nom de la Fundació Comte de Barcelona, em plau donar-vos la benvinguda a l'acte d'entrega dels Premis Godó de Periodisme, Fotoperiodisme i Periodisme d'Investigació i Reporterisme. Hem triat pel lliurament, en aquesta ocasió, la capella de Santa Àgata, un edifici gòtic del 1302 que fou construïda per ordre de Jaume II d'Aragó i la seva esposa Blanca de Nàpols per formar part del Palau Reial Major i substituir l'antic oratori. Es tracta d'un marc lligat a la nostra història, aixecat per un comte de Barcelona i que s'integra en el Museu d'Història de la ciutat. Té la paraula Javier Godó, president del Grup Godó y vicepresident de la Fundació Comte de Barcelona. Los premios Godó de periodismo nacieron con la voluntad de galardonar al periodismo de calidad, que es parte indisoluble de las sociedades democráticas. Hoy vamos a premiar 3 excelentes periodistas que contribuyen con su propio discurso a engrandecer la profesión. Fernando Onega, Emilio Morenati i Plàcid García Planas. A continuació passo a llegir l'acte del Premi de Periodisme d'Investigació i Reporterisme que es concedeix per primera vegada i que serà publicat en forma de llibre pel Grup 62. El jurat del primer Premi de Periodisme d'Investigació i Reporterisme, integrat per Salvador Giner, Josep Maria Castellet, president, Xavier Folch, Alfredo Vian, Llàtzer Mos, Sergio Vila San Juan i Màrius Carol, en qualitat de secretari, reunit a la seu del Grup 62, ha decidit per unanimitat concedir el guardó en la seva primera convocatòria a Plàcid García Planas per la seva obra Jazz en el despacho de Hitler, otra forma de ver la guerra. El jurat vol destacar que el llibre aprofundeix en la tasca del corresponsal de guerra, se centra en els conflictes que han convulsionat Europa en els darrers 100 anys, intentant donar una visió molt personal dels esdeveniments que sovint es converteix en una valoració moral. El jurat entén que el llibre entra en la qualificació de periodisme d'investigació en la mesura que aporta dades, contextualitza els fets i penetra en l'anàlisi dels escenaris històrics i en el testimoni de les víctimes, de manera que contribueix essencialment al coneixement objectiu de la nostra història comuna. President del Grup Godó, president del Grup 62, patrons de la Fundació, amics. Un diari té molts intèrprets, té moltes veus. Un diari és un thriller de Hollywood, de Bollywood, a veces. Un diari és un musical fantástico de Broadway, un cabaret cuando hace falta, como el mundo mismo que intenta reflejar. En el nostre ofici, ningú podria fer el seu paper sense la complicitat dels altres. La llista d'agraïments, per tant, no pot ser curta. Com els noms al final d'una pel·lícula filmada als llocs més inversemblants. Sarajevo, Bassora, Tir, Kandahar, Sabadell. Agraeixo així al director de La Vanguardia i a la direcció de La Vanguardia que sempre m'han deixat escriure el que jo creia que s'havia d'escriure. El meu agraïment al jurat del Premi, agraeixo la calidesa de tot el Grup 62, professional i humana, a Josep Maria Castellet, president del Grup 62 i que durant la Guerra Civil jugava al futbol amb el meu pare. També vull esmentar 2 persones sense les quals mai hauríem escoltat jazz al despatx de Hitler, que són el David Ramos, fotògraf, i el Jordi Galvez, escriptor, i el meu agraïment a l'editor de La Vanguardia, que és el meu diari i és el meu editor. I dedico finalment aquest premi als meus pares que m'han donat la vida i a 2 amics que la van perdre en el meu mateix camí, el Julio Fuentes i el Miguel Gil. Moltes gràcies.